La igualtat de gènere és qüestió de justícia i, com a tal, és innegociable i ha de ser universal. No fa falta ser dona o tenir una identitat sexual determinada per assumir aquesta bandera. Tot ésser humà ha de fer-se seva aquesta causa. La igualtat de gènere no és pas un dret aïllat o abstracte. Inclou el dret a la dignitat, a les oportunitats socials, al respecte, al treball, al mateix sou. No és pas un problema de les dones ni tampoc dels homes, sinó dels fonaments mateixos de la nostra conducta social. Només aquesta nova visió ens permetrà entrar a la societat que anhelem, justa i igualitària. L'Agenda Llatinoamericana 2018 vol contribuir a aquesta igualtat de gènere i així ho transmetrà en les presentacions a Catalunya en una nova tardor solidària per les grans causes.